Bon dia, Víctor García, director general d'Infraestructures Educatives. En primer lloc, agrair-te la teua disposició per a vindre a Vila-real a donar compte de la teua feina a la Conselleria d'Educació i agrair-te també la teua disponibilitat, ja que sempre estàs disposat per al que hem necessitat a Vila-real. Moltes gràcies. Bueno, el plaer és meu, i que conste que vinc molt a gust perquè sempre que me crideu vinc, però a banda és perquè me sent com en casa. Al final és un poble molt semblant al meu, molt més gran, però molt semblant, i la veritat que estic com si estiguera a casa i encantat i que puguem així contestar-te aquelles coses que vulguis que parlem. I a banda l'Alcora està a propet, així que sí, a banda d'accessible personalment, accessible des del punt de vista... Per el Camí Fondo és 15 minuts. Sí, això ho coneixem, és que ho coneixem, no? Però sí, el Camí Fondo és una via. Per el Camí Fondo, 15 minuts, l'Alcora Vila-real. Per a ciclistes o per a la resta també. Exacte. Doncs, entre les preguntes que volíem plantejar-te, en primer lloc voldríem saber, des de la Conselleria, quins són els projectes que té previst abordar la Generalitat en aquesta legislatura a Vila-real. Esta legislatura, com sabeu, és una legislatura de reptes, no? De consolidació, el canvi que se va produir ja en el 2015 amb l'entrada del govern del Botànic i ara amb la reedició del pacte, amb el Botànic 2, que és ja incrementar aquesta velocitat, sobretot si parlem d'infraestructures educatives, que és la meva parcel·la, cal tindre en compte que la direcció general és de nova creació, perquè s'ha vist que se té un volum molt gran i que hi ha molta feina per fer, se n'ha fet molta, durant els 4 anys s'ha treballat moltíssim, però que necessitàvem una marxa més. En aquest sentit, a banda de totes les inversions que portem la pròpia Conselleria a les nostres direccions territorials, també cal que se va ficar en marxa fa 2 anys ja la ferramenta de l'Edificant, el programa Edificant, per el qual la Conselleria delega el que és la construcció de les escoles i dels instituts. És a dir, és una actuació delegada on la Conselleria posa tot el finançament, retenim tot el crèdit necessari per a que se faci aquesta obra i la part burocràtica de les licitacions de l'obra és un treball conjunt en els municipis. De tal manera que vull recordar que són ja 1.000 milions d'euros de pressupost que tenim en la Conselleria per al programa Edificant, més el nostre pressupost propi, que està al voltant dels 100 milions d'euros anuals, el que també tenim per a fer escoles i instituts, i tot això se complementa i ens fa que anem a una velocitat que si tot això que se fa en Edificant ho haguem d'assumir la Conselleria, probablement estaríem parlant de molts i molts anys, i ara tenim uns objectius i uns reptes en aquesta legislatura. Vila-real, diguem, en aquest mix tenim una part d'edificants, tenim una part de col·legis que estem en tramitacions o en obres ja delegades en edificants, un total de 3, i després tenim una obra, com és la del Carles Sartou, en quin punt es troben aquestes obres de construcció? La del Carles Sartou, ara mateix va començar ja l'obra fa uns mesos, estan ja construint aquestes aules, vull recordar que són les aules d'infantil de primer cicle, 2 de primer cicle i 6 de segon cicle, que té una previsió d'execució de 12 mesos, estan complint els terminis, nosaltres estem fent ja visites a la població per a revisar, supervisar aquestes obres i avancen a molt bon ritme. La veritat que nosaltres també hem encetat un tipus de reunió en les nostres obres, també informatives i col·laboratives, com sabem fer-ho nosaltres, i està convidat i participant també la comunitat educativa, les direccions, l'AMPA, l'empresa. També convidem, evidentment, a la corporació municipal del municipi i això és un poquet la línia d'actuació, perquè al final, entre tots, el que hem d'aconseguir és donar-li la volta i un poquet aquesta deixadesa de més de 20 anys dels anteriors governs de dreta en el que eren les infraestructures educatives, un poquet revertir-lo, i clar, ho estem fent a marxes forçades, diríem, perquè una legislatura, aquesta primera, va començar ja tot el canvi i aquesta ja és la de la consolidació i de la construcció. Per tant, estem davant d'una legislatura on els reptes és ja aquesta construcció d'aquestes infraestructures, i un exemple és el Carles Sartou, que ara mateix està en marxa i que en els pròxims mesos serà una realitat i els xiquets eixiran ja de les prefabricades per anar a una aula digna. Has parlat també del llast que hem arrossegat des dels temps dels governs de dreta, i per això voldria preguntar també
que n'hi ha de la reparació del sostre del José Soriano, que és una obra que els seus defectes els estem arrossegant precisament d'aquella etapa. Correcte. I esta és una obra de les que s'ha pogut també anar a més velocitat, o també tenir-la planificada gràcies a la ferramenta d'edificant. Esta és una de les obres que estem en cooperació a l'Ajuntament. És una obra ja que està en fase de licitació per part de l'Ajuntament de l'obra i que hem delegat per part de la Generalitat més de 200.000 euros per a que se pugui ja solventar un d'estos problemes heredats i que abans no se tenia aquesta sensibilitat o no se ficava els mitjans per a fer-lo. Gràcies a Edificant, en els pròxims mesos també és una obra que entrarà en funcionament. La Generalitat estem satisfets de com està funcionant Edificant i com estan evolucionant les obres, perquè al final la Generalitat ens faltaven mans i aquestes mans que ens faltaven, els ajuntaments en cooperació ens estan ajudant i això ens permetís que des de la Conselleria puguem estar arribant a molts més llocs que no arribaríem, i este també és un bon exemple del que també donarem solució. Si estem licitant les obres, en uns mesos estarà ja l'obra adjudicada, començarà l'obra i també en els pròxims mesos també ja serà una solució a un problema heredat. Als mitjans també ha estat present últimament la reparació de l'escultor Ortells. Com farà front la Conselleria a la reparació del centre que està afectada? La primera cosa va ser a l'estiu, quan ens indiquen que en una revisió de la Conselleria se detecta que té una patologia estructural per la qual no és compatible en els alumnes i que hem d'actuar d'emergència. Aquestes obres les van poder fer durant el mes d'agost. Jo me recordo que si me van avisar, crec que era un dijous, si no recordo mal, d'agost, m'avisen des de la direcció territorial del problema que teníem en l'escultor Ortells. En 4 i 5 dies les obres ja havien començat, ja teníem l'estudi fet, ja estàvem arreglant aquests problemes d'estructura i cimentació, de tal manera que el curs poguera començar sense cap tipus de risc i els alumnes pogueren anar. Clar, això no lleva que ja, al ser un centre ja d'una certa edat, que tingui que mirar ja una solució definitiva, i és en la qual ahir ja un poc se va definir que el que caldria seria ja estar estudiant, que estem fent ja l'anàlisi i l'estudi d'un nou centre, de fer una reposició del centre, i ara mateix també està en estudi si se fa mitjançant una obra delegada de la Conselleria o l'assumim directament la Conselleria. És una cosa que al final s'ha de valorar en qüestió de terminis, s'ha de valorar també en qüestió de necessitats, s'ha de valorar també en qüestió d'urgències, i la solució, diguem, més ràpida o la solució que satisfaga més este problema, que li donem resposta. I això suposa que en els pròxims mesos tindrem ja una decisió definitiva, si se fa per via edificant, per via obra delegada des de l'Ajuntament o s'assumís per part dels serveis de la Conselleria, però que la solució la tindrem també i serà una nova obra també que vindrà a millorar les infraestructures educatives que teniu en Vila-real. Doncs Víctor García, director general d'Infraestructures Educatives, moltes gràcies per haver vingut a la nostra ciutat. Un plaer, sempre benvingut i ben rebut, especialment si és per a fer millor la comunitat educativa i les necessitats educatives de la nostra ciutat. Bueno, com he dit abans, gràcies a vosaltres, evidentment així me teniu per a quan ho necessiteu, i sobretot ara que treballem per millorar al final en aquestes instal·lacions que al final passen tots els nostres fills, passen els nostres nets, passen al final tota la població, al final ha passat per una infraestructura educativa, i que les puguem millorar colze a colze i que puguem treballar per millorar-les, a més decididament en pressupost, en ganes i en uns temps també molt ràpids, això nos fa que quan necessiteu que vinga i explicar alguna obra com està, algun edificant com està, alguna possibilitat de nous edificants, perquè vull recordar, i aprofito ja al final, que seguir sent un programa obert, és a dir, un programa obert vol dir que no té un termini que s'acabe, és a dir, poden seguir entrant sol·licituds d'edificants per a millorar escoles i centres. A Vila-real ne teniu moltíssims i jo estic convençut que tot allò que sigui millorar-los nosaltres ho veurem amb bons ulls i treballarem tots plegats per a que això sigui realitat. Doncs moltes gràcies. A vosaltres.